Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo. Avui parlarem del protocol d'actuació en cas d'emergència. En cas d'emergència hem de tenir molt clar que sempre hem d'actuar seguint les directrius del PAS. Aquestes són les sigles de protegir, avisar i socórrer. Ho veurem seguidament amb un pràctic exemple. Parlarem dels primers auxilis en un vídeo més endavant. En aquest exemple volem que quedi clara la forma correcta d'actuar. Un cop que un corredor ha d'abandonar, ja sigui perquè no pot més o ja sigui per un accident, el primer a tenir en compte és protegir-se, donat que el fred serà el màxim enemic d'aquest corredor. Serà important fer servir la làmina impermeable que portem per protegir-nos i reforçar tota l'operació amb la manta d'emergència. Recordeu que la manta d'emergència té dues làmines, la daurada i la platejada. Per prevenir-nos del fred, hem de ficar la làmina platejada cap al nostre cos. Per mantenir tancada la manta d'emergència, ens podem reforçar d'un trosset de cinta americana. Un cop ens hem protegit dels elements, arriba el moment de comunicar l'emergència. Per això, disposem del número de cursa. Trucarem i donarem el nostre número de dorsal i comunicarem la incidència. Tot seguit, capturarem la nostra ubicació i la farem arribar al mateix número. Un cop protegit dels elements i comunicada la incidència, és el moment de mantenir-nos sans i estalvis. És el moment d'esperar fins que arribin els equips d'emergència. En cas de ser de nit, és una bona opció col·locar el nostre frontal per sobre de la manta d'alumini per tal de poder veure ser vistos. Si la urgència és molt greu, podem optar també per fer servir el nostre xiulet d'emergència. En el cas de no tenir cobertura al telèfon i no poder comunicar la incidència, podem esperar que arribi un altre corredor o que arribi part de l'equip de l'ultratrail. L'equip de voluntaris s'encarregarà d'apuntar el teu dorsal, d'agafar la teva ubicació i d'anar a la recerca de cobertura per poder comunicar la incidència. Un cop comunicada la incidència i enviada la teva ubicació, l'equip de l'ultratrail tornarà amb tu per assegurar-se de que tot es mantingui bé. Molt bé, fins aquí el vídeo. Al pròxim vídeo podrem veure com treballar correctament amb el telèfon i enviar una ubicació o comunicar una emergència de manera adequada. Estem en marxa amb l'Andorra Ultratrail Vall Nord.